Acció. El surf. Hola, em dic Iraya i us comentaré el tema perquè m'agrada molt el surf i les onades. Què és el surf? El surf és un esport que consisteix a planar la taula damunt de les onades. On neix al Hawaii i dona principalment els pescadors feien. Els pescadors aprofitaven les onades per tornar a la vora de la platja sense nedar. Què és el signe dels surfistes? El signe dels surfistes és aquest, com veieu aquí. El signe es diu Shark. Els esports. Al principi de l'estiu fan a Sant Pere Pescador el campionat de surf d'Espanya. El material necessari. El material són unes botes de goma que és per si els entra aigua, si els entra el fred de l'aigua als peus que no li entri gaire. I també hi ha una corretja que s'agafa del peu a la taula per si es cau el surfista no se'n vagi la taula.